Quan va començar la publicitat? Quins són els aspectes més importants? Quants tipus de publicitat coneixes? Quines són les nostres necessitats a l'hora de comprar? Des que existeixen productes que comercialitzar, hi ha hagut la necessitat de comunicar l'existència d'aquest als altres. La publicitat més antiga de la que es té constància és del 3000 abans de Crist a Babilònia. Part del que es coneix actualment com publicitat naix amb la creació de la impremta de Gutenberg. Gràcies a aquest invent es va permetre la difusió més extensa dels missatges publicitaris. La publicitat moderna comença a evolucionar als Estats Units i a Gran Bretanya al final del segle XVIII, durant la Revolució Industrial. A principis del segle XX, les agències es van professionalitzar i van seleccionar amb major rigor els mitjans on col·locar la publicitat. Així van néixer els agents de publicitat. Bon dia! Bon dia! Benvinguts i benvingudes al curs d'agent publicitari. Avui us vaig ensenyar com ser un bon agent publicitari. El factor més important és la creativitat. Tenir una bona idea i saber fer-la complir. És molt important saber a què va dirigir el que vols veure. I quins anuncis podem veure reflexades aquestes característiques? Aquestes característiques estan representades així. Bienvenidas a la deliciosa calma. Buen provecho, buena velada y que lo paséis bomba. Venga, vamos a cenar. Pues yo voy a pedir un no he ido al gimnasio porque no me ha dado la gana y ya iré si puedo y si no, no voy. Voy a tomar, hoy no llego a recoger a mis hijos al colegio con carpaccio de pavo. Un dels apartats més importants de la publicitat és la piràmide de Maslow. La piràmide de Maslow està dividida en 5 parts. La fisiologia, la seguretat, la filiació, el reconeixement i l'autorealització. Benvinguts al segon dia de curs d'agent publicitari. Doncs ara us vaig a presentar, us vaig a dir els 3 tipus de publicitat que hi ha, que encara que no ens adonem compte sempre estan presents en els actuals anuncis. I aquests 3 tipus de publicitat són la publicitat sexista, la publicitat subliminal i la publicitat encoberta. Ara us vaig ensenyar aquests tipus així. Els recursos més utilitzats són la hipèrbole, la publicitat comparativa, la metàfora visual, com els que anem a veure a continuació. Bon dia, vaig a fer unes preguntes sobre la publicitat. Què opines sobre la publicitat? Pues pense que n'hi ha massa publicitat en la nostra societat, que els carrers estan envaïts per valles publicitàries, en televisió n'hi ha molta publicitat i pense que n'hi ha molts mitjans que haurien de ser, sobretot els mitjans que són públics, com el carrer o certes televisions, no haurien de tindre publicitat. De fet, n'hi ha ciutats que han fet que no tenen valles publicitàries ni publicitat al carrer i s'han fet estudis que la gent se concentra més i són estudis alguns un poquet més subjectius però que inclús la gent és més feliç.
en general crec que n'hi ha massa publicitat i per tant estic en contra d'aquest excés de publicitat. Hola, bon dia. Bon dia. Vamos a hacer una pregunta sobre la publicidad. ¿Qué opinas sobre la publicidad? M'agrada la publicitat en alguns moments, però n'hi ha vegades que penso que n'hi ha massa publicitat, com per exemple pel carrer o en la tele, inclús en internet. ¿Estás en contra, a favor? ¿Cómo? A favor, però penso que podria haver un poc menys de publicitat. Parece que es muy masiva. Sí. Vale. ¿Podrías decir un anuncio favorito que tienes? Pues... un anunci que m'agradava molt però ja no el fan és un anunci que farem de la PlayStation d'una campanya per a que els pares juguen amb els fills i com que els facin més cas i no estiguin jugant, saps? ¿Y per qué te la dije en concreto? No sé, m'agradava molt la cançó i l'anunci perquè me pareixia una campanya interessant que anima els pares a jugar amb els fills. Ya, era divertido, creativo. Sí. Vale, gracias. Buen día. Haremos algunas preguntas sobre la publicidad. Primera pregunta. ¿Qué opinas sobre la publicidad? Bueno, la realitat és que la publicitat és una cosa crec que necessària avui en dia i no és que estigui a favor o en contra, simplement crec que és necessària i que per altra banda manté empreses com els mitjans de comunicació. ¿Y tú estás a favor o no? Ya.